Hola, què tal? A 23 de maig que estem avui. Divendres, que bé, per fi. Informació de servei. Una mica de núvols a la part nord del país i a la resta, clarianes. Sembla ser que tindrem solete. A veure el que durà. Aprofitem-ho. Anem a les notícies. El govern ha multat dos locals de restauració. Sí, sí, dos, per no tenir els rètols ni les cartes en català. També ha reconegut que ha obert 30 expedients des de que es va aprovar la llei del català. Buf, ens semblen molt pocs. Qualsevol lloc vas a menjar i et trobes l'argentí de torn que quan li parles en català diu que no te entiendo. Què decís? Hi ha algú que no fa bé la seva feina. Anem a França o a Anglaterra a veure si parlem, si no parlem el seu idioma, ens atenen. Més coses. Un 22% dels assalariats treballen 6 o 7 dies a la setmana i un terç per menys de 1.700 euros. Però després diem que el salari mitjà és de 2.300 euros, no? Ja ho dic, mentre els que governen tinguin la butxaca plena, no hi haurà manera d'avançar en aquest país. Us imagineu l'Espot vivint amb menys de 1.700 euros? O la Marsol? O el Torres? Anem de mal a pitjor. Acabem amb la capital, perquè l'oposició qüestiona les adjudicacions directes i reclama més pes en la redefinició urbanística. Astrier critica l'acumulació de contractes a una mateixa empresa sense concurs públic i exigeix una reunió monogràfica sobre el nou POU. Uf, uf, mare meva. No crec que sigui Astrier la persona millor per parlar d'adjudicacions directes. Va, ho deixem aquí. Tornem dilluns, més i millor, si voleu. Adeu.